Atenció! Idiomes. Cultura. Futur. Hola, sóc Héctor Faubel. M'agraden les motos des que era així de xicotet i aquest col·latge és el que anava jo. Jo he estudiat en valencià perquè ofereix un tracte afectiu, familiar i compromès. Perquè estudiar en valencià té un valor afegit per al futur del seu fill. En el món de les motos es viatja per tot el món i és molt important saber altres llengües. L'ensenyament en valencià garanteix un aprenentatge bilingüe. Això m'ha facilitat aprendre altres idiomes. Si vols que els teus fills i filles rebin una educació de qualitat, matricula en futur, matricula en valencià. Hola, sóc el porter de futbol Andreu Palau i tinc molt clar que estudiar en valencià és sinònim de qualitat. Hola, sóc Núria Roca i jo he estudiat en valencià. Hola, sóc el pilot de motos Héctor Faubel i jo he estudiat en futur, he estudiat en valencià. Informa't a escolavalenciana.org.